Vilafranca, la primera coproducció d'Àtrium amb els Teatres Amics, arriba aquest cap de setmana a la ciutat. L'obra tanca la trilogia de Jordi Casanovas sobre la identitat catalana. Primer va ser Història Catalana, després va ser Pàtria i finalment Vilafranca, que crec que l'havia de tirar endavant, l'havia d'escriure, l'havia d'acabar d'explicar en un moment molt adient de la meva vida i havent tingut un cert bagatge i unes certes vivències, no? La família, les herències i les discussions marquen aquesta història que transcorre durant la Festa Major de Vilafranca de l'any 1999. Doncs buscar una família, en aquest cas de Vilafranca, perquè necessàriament necessitava ubicar-la en un lloc que conegués bé i que en sapigués perfectament doncs, els petits detalls, les petites històries que anaven al darrere, i en fer-nos aquesta pregunta de com és, com funciona, com pateix, com estima una família doncs, catalana estàndard. Vilafranca, un dinar de festa major, compta amb tres sessions a la ciutat, divendres i dissabte a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda.